L'equip femení del Terrassa ha estrenat categoria a la Primera Nacional amb una clara derrota per 0-3 contra l'Igualada en partit disputat diumenge a l'Olímpic. El marcador, però, és enganyós, ja que el conjunt dirigit per Víctor Vera ha merescut molt més. I és que, per ocasions, les agarenques haurien d'haver marxat al descans amb algun gol al seu caseller. Laura Marcet, de falta, ha estavellat la pilota al travesser. Ha estat pocs minuts abans que les visitants marquessin mitjançant Marina Salanova, que en el 2019 ha superat per dalt Houda. El Terrassa, però, ho ha seguit intentant. Ainhoa Plaza ha xutat desviat. Més tard, Judit Domene ha vist com Queralt impedia l'empat i de nou la portera de l'Igualada ha estat clau en un cop de cap de Míriam Sánchez. La sentència visitant ha arribat en el segon temps. En el minut 52, de nou Salanova ha vist porteria, aprofitant una ràpida acció al contracop. Plaza podia haver retallat distàncies, però Miquel ha fet el 0-3 definitiu a 8 minuts pel final. És una llàstima perquè teníem molta il·lusió per aquest primer partit a la categoria. Era un partit històric per nosaltres, que venim des de baix, i teníem moltes ganes. La veritat està molt greu perquè les noies van treballant tota la setmana i tot el mes portem treballant molt dur i molt fort, i avui no ens ha sortit les coses de cara. No hem tingut moltes ocasions de gol la primera part, no les has encertat, i ella la primera que t'han arribat t'han marcat. No? Aleshores, el futbol es defineix d'aquesta manera. Si tens ocasions i no les marques, doncs qui les fa són el que s'emporta els 3 punts. Diumenge el Terrassa visita el Sant Pere Pescador, que també s'ha estrenat amb derrota en perdre per 3-1 al camp del Vic Riu Primer.